La marxa infantil de regularitat organitzada pel Club Muntanyenc ja té guanyadors. Es tracta de la parella formada pel Roger Pacheco i la Laia Campos, que tenien el dorsal número 194. El segon lloc ha estat per al Jan Saltiveri, el Quim Castellà, dorsals 13, i el tercer per la parella formada per al Teo Grau i el Biel Molinos. El premi especial de Televisió Sant Cugat, els classificats número 35, és per la Gaia Colombati i la Isabella Tanushi. Pel que fa a la resta dels premiats, el del Tot Sant Cugat ha estat per al Roger Cisteró i l'Immanuel Cossió, i el premi especial d'Esprint d'Idiomes per la Núria Casals i la Laia Pasqual. La classificació completa d'aquesta edició de la Marxa Infantil es pot consultar ja a la revista d'aquest mes de Sant Cugat Magazine. El centre escolar Pins al Vallès ha estat l'escola amb menys penalització dels primers 10 classificats. Joan Maragall ha estat el centre educatiu amb més participants i la classe d'una escola amb més inscrits ha estat la de 5a del Pins del Vallès. El repartiment de tots els premis i el sorteig es farà el dissabte 6 de novembre a les 10 del matí a tocar de la seu del Club Muntanyenc Sant Cugat a la plaça Pep Ventura. Rebran trofeu totes les parelles classificades fins a la 75a posició.